alguna cosa està passant amb Netflix perquè hi ha un munt d'usuaris de la plataforma que sembla que no estan molt d'acord amb el que està passant, especialment el dia d'avui. Tenim un bon amic que és periodista, escriptor, guionista, fa molta cosa. Ell és Josep Maria Bunyol. Hola, Josep Maria, com estàs? Què tal, Sergi? Un plaer saludar-te. El plaer sempre és recíproc. Què està passant avui amb Netflix, aquesta plataforma que diu que estima el cinema, però que no deu estimar els usuaris o, com a mínim, un dia com avui, ha tingut una allau de queixes i de problemes amb els seus serveis tècnics. Què t'ha passat a tu exactament? Passa que avui era el dia límit en el que havíem d'associar el compte de Netflix que tenim a una IP, que és allò que els que som una mica profans en els temes informàtics, més o menys, entenem que és l'adreça de l'ordinador de casa, per dir-ho així, no? És com un número de telèfon amb 2 puntets i 3 puntets, eh? Vale. Aleshores, això és una decisió que, com ja sabem, s'ha adoptat per tal que no s'assegurin que no pots compartir el compte amb gent que no viu al teu domicili, perquè tot el compte que estàs, o tots els usuaris que estan treballant amb aquest compte, doncs estiguin a la mateixa llar. I aleshores el que ha passat avui és que nosaltres hem apurat fins a l'últim moment per fer-ho i aquest matí m'he disposat a cada vegada que entraves a Netflix durant uns dies t'ho deia, associa aquest compte a una IP. Ara ja no ho deia, però entrant per la configuració a través de la televisió, de l'Smart TV, o en aquest cas a través d'un comandament que tenim que és d'Amazon, que et permet fer veure que és un Smart TV sense que ho sigui, no? Doncs hem entrat a l'opció aquesta. I la sorpresa ha estat que ens ha dit, vale, doncs molt bé, tu estàs en aquesta ubicació i la ubicació, i us ho llegeixo textualment, el que m'ha dit és que la ubicació està cerca de Villa de Burgos, província de Burgos. Netflix em diu que jo estic vivint a Burgos, cosa que no és que m'hagi preocupat, no tinc res en contra, però, clar, el que m'he fet enrere, és a dir, no he confirmat la IP, perquè he pensat, què passa ara si aquesta gent em diu, d'acord, has confirmat una IP de Burgos, que segur que és una cosa d'ells, de repetidors, però clar... Home, teva no serà, perquè la IP teòricament ha de ser fàcil saber, jo no sé la meva, però teòricament ha de ser fàcil saber el número de la IP, no? Entenc que hi ha una web que això t'ho dona. Exacte. Aleshores, la meva por, jo he frenat, dic, calla, perquè a veure si ara demà, quan vulgui entrar, em diran no, vostè no pot entrar a Netflix perquè és a Barcelona i no és a Burgos. I he dit, davant d'aquestes coses, moltes vegades la solució és fer un tuit, perquè com que ja no saps on pots trucar, clar, quin telèfon té el senyor Netflix? Jo no ho sé. No té. No crec que no en tenen. Llavors he fet un tuit en castellà i aquest tuit, des que l'he fet, molta gent m'ha anat contestant i la meva sorpresa ha estat que, o no sorpresa, que no sóc l'únic que es troba així. No està sol al camí, No està sol al camí. Què va? Hi ha gent de Cádiz que els hi surt que viu en Astúries. Una noia de Barcelona que li surt que la seva ubicació és a Pontevedra. I, bueno, així molta gent que m'ho ha estat comentant. Aleshores, alguna cosa deuen estar fent malament ells, perquè, evidentment, també a Twitter ja saps que sempre hi ha algú que dona lliçonetes, Això és inevitable. I ja n'hi ha un que m'ha dit, és que t'estan robando la cuenta, chaval. El chaval és molt important. Sí. A mi m'ha fet sentir molt bé. El xaval ja delata l'autoria de què ha comès què ha perpetrat el tuit. El nivell ja és aquest. Però bueno, jo he agraït que m'hagi tret uns quants anys de sobre dient-me xaval. Jo crec que no és això. Jo crec que no és una suplantació. També t'he de dir que algunes vegades m'havia rebut un missatge, perquè sí, jo ho confesso, evidentment, tot i que no t'ho he dit, el compte el teníem compartit amb altres persones i per això ara hem hagut d'actuar en conseqüència. I alguna vegada, suposo que coincidint amb quan alguna d'aquestes persones entrava amb una tauleta Netflix o el que fos, em deien que estaven intentant entrar al meu compte des d'Alacant, concretament, des d'Alicante. Per tant, ja tenim un triangle de les Bermudes aquí. Barcelona, Alicante, Cercedilla de Burgos, no sé com es deia. Perdó, que m'he oblidat del nom. Villa de Burgos. I el Villa de Burgos. Però estàs ubicat en aquestes 3 demarcacions, segons Netflix. Sí, és que em moc molt. Els autònoms ens movem molt. Sí, bueno, tenim un remei únic que és per treure duros i per facturar amb el 21% d'IVA. El dia estàs a Barcelona, un altre dia estàs a Andorra. Això va com va. Sí, això és el que passa. Aleshores, Netflix, perquè jo vaig deixar de ser usuari de Netflix perquè... Ja et veig molt crític, Sí. I ara et donaré la meva teoria, si em permet, sobre Netflix, que és aquesta plataforma que diu que estima el cinema, però que quan s'acaba el darrer frame de cada capítol, ja immediatament et convida, és a dir, tot el que Netflix estima el cinema, en un segon
es desdiu de la seva proposta i diu, mira, no, totes aquestes persones que treballen a una pel·lícula me les passo pel cul, amb perdó. És igual. No cal que llegeixis els crèdits. Però és que igual a mi m'agraden els crèdits o m'agradaria saber si el meu cunyat o la meva germana o la meva cosina han treballat d'attrezzo o al vestuari d'una pel·lícula concreta. És a dir, Netflix et dona la possibilitat, com a amant del cinema, cosa que és mentida, només volen facturar, i em sembla bé, però només volen facturar. Escolta, això te'l pots polir en un segon, tocant el comandament a distància. No estimo tant el cinema. T'entenc molt, perquè jo soc dels que em quedo fins al final, els títols de crèdit a les sales de cinema, i fa molts anys que això a casa passa poc, la televisió pública també ho fa. TV3 no ho sé, però la U segur que talla els títols de crèdit. I la resta de plataformes ho fan igual, fins al punt que si tu ets dels estranys que encara quedem, que volem mirar els títols de crèdit, la sensació de contrarrellotge és brutal, perquè igual et diuen salta el següent títol d'aquí 10 segons. I de vegades no saps amb quin comandament, amb quin botó has de dir-li que es quedi i et sents com els tios que desactiven bombes. Ara quin cable he de tallar aquí per poder seguir veient els títols de crèdit? No, estic d'acord amb tu. I entre moltes altres coses, realment, a veure, el respecte pel cinema és molt relatiu per part de tots els operadors audiovisuals, crec jo, quan es tracta de passar-ho per la petita pantalla. Ara mateix, què costa? Si jo em vull fer soci de Netflix, què em costaria a mi sol? Després ja avançarem. T'agafa una mica com si fossis portaveu de la plataforma, que en principi no ets el cas, perquè estàs a Cercedilla. Vale. Aleshores, què costa? Villalbilla, crec. Villalbilla de Burgos. Ja no me'n recordo. Ser soci de Netflix. Villalbilla, però Cercedilla és molt bonic. Soci abonat. Què costa a un usuari una persona? Mira, ells ara el que han fet és aquesta modalitat amb anuncis. Sí, amb anuncis? Sí, ara Netflix la pots veure amb anuncis. Que crec que són 4 minuts d'anuncis a l'hora. Et garanteixen que és un màxim de 4 minuts a l'hora. Has d'estar comprovant, entenc, perquè si no, si posen 6 en lloc de 4... ells diuen 4, correcte. Com tanta lletra petita es queda on es queda. Claro. I ara no em voldria equivocar, crec que aquesta tarifa és, no sé si són 5 euros amb 49, em sembla. O 5 amb 99, no arriba als 6 euros. Però diria que és 5 en 49. I això ho han fet justament pensant el que està passant ara. És a dir, a nosaltres ens ha passat. Nosaltres el que teníem, i ara vaig al que teníem, era el compte aquest Premium que et permetia compartir en 4 pantalles, que tu comparties amb altres usuaris, perquè, a més, jo ho he dit com si estigués confessant un pecat, però ells ho van estimular, això. Ells van arribar a fer tuits, i això aquests dies s'ha recordat, no sé si tu ho has vist, tuits del compte oficial de Netflix dient amor és compartir tu contrasenya de Netflix. És a dir, ells ho estaven estimulant. I tant. Quina comunicació tan dolenta. Qui és el DIRCOM de Netflix? Qui és el DIRCOM de Netflix? Però que s'ha equivocat molt. Potser és de Cercedilla, també, no ho sé. Però ells ho van estar estimulant durant un temps, això. I ara s'han adonat que això els hi tallava número de subscriptors, els hi tallava beneficis. Què passa? Que aquest compte Premium que et dic, que compartíem entre 4 domicilis, era de 17,99 euros, que ja és bastant inassumible, tenint en compte que la majoria de plataformes, la resta, i no diré noms, però bueno, totes Filmin, Disney i tal, totes estan normalment sobre els 8 euros. Per tant, 8 euros era un esforç important, però entre 4 quedava bé. I ara l'opció que tens, que és la que hem fet nosaltres, és passar un pla bàsic de 7,99, crec que és. Sense anuncis. Sense anuncis. És a dir, persona sola té 2 opcions. Amb anuncis 5,49, sense anuncis i més o menys com fins ara, a 7,99. Perquè més la de 5,49 amb anuncis, que això ho he vist avui, no et permet descarregar, que és una de les coses que la gent fa servir molt. Tu et descarregues una sèrie a casa i te'n vas amb el mòbil, te la mires o amb una tauleta. Això amb la d'anuncis no ho pots fer. Amb la bàsica sí. I després entrem en que t'estic fotent un rotllo important. No. Agraeixo molt al portaveu oficial de Netflix que s'hagi apropat a Pirineus Televisió i ens doni aquesta informació. Sí. Siempre que me necesitéis, ya lo sabéis. Netflix está para servir al cliente. No, el que anava a dir és que la tarifa bàsica et diu que entrem en aquesta cosa de les qualitats d'imatge. Ara no me'n recordo, però és a dir, la de 18 euros que et deia abans és Mega Ultra HD, per dir alguna cosa, i en canvi aquesta que et dic de 7,99 és HD a seques, em sembla, o alguna cosa així. Però, sincerament, tot i que soc molt purista amb el tema de la imatge, jo crec que no notarem gaire la diferència a casa, si és que seguim tenint Netflix i no li donen algú de Burgos. Clar. Això és una altra. Escolta, vull aprofitar la teva presència aquí al programa dient que com a expert en plataformes i en sèries, especialment en sèries,
Jo tinc la impressió des de fora, sense conèixer aquest món, o coneixent-ho només una miqueta, no només a nivell d'usuari, sinó de professional, però de les canals convencionals, no hi ha massa plataformes. No hi ha massa plataformes que tenen massa èxits. HBO, Netflix, aquella del Piqué, la que tenia el Barça a la samarreta, a banda d'altres tipus de... Rakuten, és a dir, no conec a ningú que em miri Rakuten de forma... Però segurament hi haurà persones, segurament hi haurà, però tinc la impressió que hi ha moltes. Sí, i algunes han desaparegut al cap de poc d'aparèixer. I ara en ve una altra. Ara el 28, d'aquí a una setmana, a Espanya i a Andorra, ve una plataforma que és Sky Showtime. Sky Showtime. Que aquesta... Què li queda? És que ja no queden pel·lícules. Què li queda? No, perquè saps què passa? Que alguns catàlegs... És a dir, hi ha plataformes que comparteixen catàlegs. I, per exemple, aquests tindran tota la saga Jurassic Park, tota la saga Missió Impossible, tots els Fast and Furious. Em sembla que també tenen els Minions. I després, per exemple, estrenaran una sèrie, que això per la gent de la nostra generació és interessant, i segurament acabarà caient. Aquesta gent estrenarà una sèrie sobre la vida de Miguel Bosé, però quan era jove. Això ho estrenaran ara. I el que anava a dir, que és interessant, i ara els de Netflix em faran fora perquè faig propaganda d'una altra plataforma, però aquesta plataforma, si t'hi abones des del 28 de febrer, que és quan començarà a emetre, fins crec que és l'11 d'abril, de manera excepcional, l'oferta que et fan, i diuen ells de per vida, és que aquesta plataforma et costa 2,99 euros al mes. No arriba ni a 3 euros. Clar, això pot ser interessant pel que em deies tu ara, per una persona sola. Potser hi ha gent que s'està plantejant donar-se de baixa de Netflix a causa de totes aquestes decisions i aquests despropòsits. Doncs aquesta pot ser una bona opció, tot i que crec que el catàleg no és tan gran. Clar. Ho sàpigues. Responent a la teva pregunta, sí, clar, hi ha moltes plataformes. El que passa que al final això hi ha una mica de selecció digital, diguem, no natural. Sí. I algunes van desapareixent, altres tenen nínxols, per exemple, una que amb el seu percentatge petit de mercat es manté molt bé i té molt bona premsa és Filmin, que és una empresa catalana que ofereix un molt bon servei pels cinèfils, perquè hi ha molts clàssics i que cada vegada més estan apostant per les sèries, sobretot europees i ara també de producció pròpia. Vull dir que al final depèn del nínxol, és a dir, qui tens a casa, doncs tard o d'hora acaba tenint Disney, segurament. Qui ja fa servir Amazon pel tema de comprar objectes, doncs ja li surt bé tenir-la. HBO, doncs, aposta per sèries bastant de prestigi de les quals se n'acaba parlant, perquè ara tothom parla d'aquesta de The Last of Us, que és l'adaptació d'un videojoc. És a dir, HBO potser no té tanta allau d'estrenes com Netflix, però al final sempre acaben colant la sèrie de prestigi de la qual se'n parla durant una bona temporada. Per tant, també, per la gent que vol estar al dia és important. I Netflix sempre, al final, sempre, i penso que estaràs d'acord, ha portat associada aquesta imatge de doncs una mica una plataforma a l'engròs, on pots trobar de tot. Molta morralla i també de tant en tant alguna cosa que està bé, per sort. Llavors, al final, entre una cosa i l'altra, no sé com els hi sortirà, i no vull fer ara aquí de Mago Fèlix, però que perdran, jo crec que subscriptors, potser ells han fet els seus números i, clar, si tothom que compartia entre 4 famílies una subscripció de 18 euros s'apuntés a la bàsica que et deia de 8, de 7,99, no soc gaire de números, però jo crec que els hi sortiria a compte. Però dubto molt que això passi. Dubto molt que aquestes 4 famílies o domicilis o amics que compartien tots se'n vagin a Netflix, on hi hagi que s'emprenyin i això, apostin per altres plataformes o per anar a passejar o a llegir, que també està molt bé. Està molt bé, francament. Altres formes de passar el temps d'oci. Molt bé. O anar al cine, pantalla gran. O anar al cinema, també. Està molt bé. Sí. O veure la mateixa pel·lícula a Netflix i després al cinema, a veure quines diferències hi ha. Exacte. Clar. Entenc que Netflix no va ser la primera, però ha estat la que més impacte ha tingut per sèries que ho han petat, evidentment, però entenc que hi ha moltes i que al final sospito que hi haurà una selecció natural de la mateixa forma que hi ha massa plataformes al món de l'àudio. Audible i 2 o 3 plataformes gegants que algunes són de pagament, que tenen, evidentment, tot el dret del món a posar els seus encàrrecs i les seves propostes d'àudio. Jo crec que al final s'acabaran comprimint i quedarà 1 o 2 i no 5 o 6 o 7, perquè és que no sé si hi ha mercat per tot això. No sé, ignoro si hi ha mercat. Ells ja van tenir els seus estudis fets. De tota manera, jo el que penso és que sí que és cert que algunes aniran desapareixent, però que hi ha lloc per 4 o 5 plataformes. Mira, m'estan donant una galeta. Moltes gràcies, Jo penso que hi ha lloc per 4 o 5 plataformes
sense problema. I ara m'està passant com aquell de Hong Kong, Saps aquell corresponsal de Hong Kong que li entraven els nens i la mare els va treure. Sí. I ja estic acabant. Doncs això, jo penso que lloc per 4 o 5 plataformes n'hi ha, igual com n'hi ha hagut per 4 o 5 cadenes de televisió. Sí. Privades, no? Més ja no ho sé, no crec que més de... Ningú crec que tingui a casa, si no és per motius professionals, més de 2 o 3 plataformes. Molt bé. Estarem pendents, sobretot el teu cas, Josep Maria Bunyol. Gràcies per atendre'ns. Aquest petit lloc català que està a dalt de tot, al costat dels... Bé, de fet, està als Pirineus, no al costat dels Pirineus, i fins i tot a Andorra, on podem veure cada dia aquestes emissions gratuïtes de Pirineus Televisió. No cal abonar-se. Estàs convidat. Perfecte, això és perfecte. Fes-me saber, sisplau, Josep Maria, quan tinguis resposta de Netflix, si la tens o si no la tens, i que et verifiquen que estiguis vivint a Barcelona. Exacte. Bueno, saludos des de Villalbilla de Burgos per a Andorra. Adéu, bon dia. Bona tarda i bona nit. Això Bona nit, adéu, gràcies. Adéu. Adéu.